El senyor Pau Ricomà té la paraula. Gràcies, alcalde. Molt breument, nosaltres en aquest cas ens abstindrem perquè entenem que l'argumentació en quant a horari i en quant a retribucions no ens l'han facilitat i no dubtem que estigui bé, no dubtem la, però entenem que nosaltres hem de votar a conseqüència de la formació que tenim i en aquest cas aquesta compatibilitat no podem acreditar que estigui en les condicions que es demanen.